Festa, cultura i tradicions, vents de festa i la notícia que esta setmana ha copat totes les portades, sense dubte, és l'elecció de la Fallera Major o de les Falleres Majors de València. Parlem això, com sempre, en Anna Muñoz. Com estàs, Anna? Molt bé, bona vesprada. Benvingut una volta més a Revista de Societat, bueno, i a Vents de Festa, que ja saps que és ta casa. Avui en una convidat molt especial, de la que ja parlarem, no?, fa unes setmanes, així. Clar, com no parlar. Fallera Major Infantil de València i Ariadna Galán. Va junt. A més va ser molt infantil. Bona vesprada. Bona vesprada. I de les més volgudes també, Ariadna. Gràcies. És un plaer tindre't en el plató de Revista de Societat. En una setmana en la que s'han triat Falleres Majors de València per a 2016, no? I fa 6 anys que ho visqueres tu. Sí, 6 anys. Tires la vista enrere i quins records te venen al cap? Jo sent com si haguera sigut ahir, en ple d'emocions i molta nostàlgia. De fet, ahir estava nerviosa i no tenia cap de la meva falla preseleccionada, però estava molt nerviosa. Te'n recordes encara? Perquè, clar, com eres tan xicoteta, quan passà? 6. Sí. Quan passa Quasi res. res, Sí, estava molt nerviosa i me'n recorda a la perfecció perquè jo crec que com era tan xiconina i quedàvem els millors records, això és el que avui en dia recorde. A veure, que Molt bé. tenia 8 anyets, 8 anyets tenia. Crec que és la Fallera Major Infantil de València, per almenys dels últims 20 anys haurà sigut la més xicoteta de totes, segur. Dels últims 10, segur, la més xicoteta ella. Ara, ja han passat ja uns dies d'esta elecció i ha tingut molta repercussió, òbviament, no? Com sempre, quan passa. Quines són les teues impressions, Anna Muñoz, després d'haver estat ahir al filo de la notícia? Bueno, les elegides, com sabeu, són la xiqueta Sofia i la senyoreta Alicia Moreno i Sofia Soler. Sí? No vos vaig preguntar si entraven en les vostres quinieles, perquè quan a toro passado sempre... No importa. Jo sabia que eren estes, tenia clar que anaven a ser estes, no? Inclús algú diu, m'ho havien dit ja, que anaven a ser estes. Ui, tots els anys. A mi me diuen, no sé, dels 13 noms, almenys 10 cada any, i un o altre té que ser. Sobretot també passa molt, no? Quan diuen el nom d'una de les elegides, diuen, estava clar. Jo te dic una cosa, a mi me sol passar que uns mesos després de conèixer-les dic, és de veres, estava clar. Quan la conec dic, com no va ser esta xica o esta xiqueta la Fallera Major de València? Si és ideal, són totes, com se pot comprovar, guapes. Cada un tipus de bellea, n'hi ha més atractives, més boniques de cara, les xiquetes, més dolcetes, menys, però totes igual, i sobretot totes igual. En este moment, el de la Quidrà, totes igual d'emocionades. Sofia Soler, Fallera Major Infantil de València per a 2016. Com es rep esta crida en casa, Ari? Buf, impressionant. És apoteòsic. Primer, estàs tu tranquil·la, clar, perquè jo per lo menys tenia clar que no anava a eixir. Sí, claríssim. Mira tu. Ho tenia. Te dient això de com eres tan xicoteta que eres la més xicoteta, tu no eixiràs. I jo estava molt contenta per les meues companyes perquè sabia que com érem totes tan amigues, ens anaven a passar genial l'any. I de sobte va sonar el telèfon i va canviar tot. Per a sempre va canviar tot. Hi ha anècdotes en les que ha sonat el telèfon perquè ha cridat a altra persona per casualitat o coses així, no? Hi ha anècdotes, n'hi ha hagut com una cosa ahí, no és un bulo, no és com un mito, una cosa entre les Falleres Majors. Crec que és Glòria, la que m'ho ha contat alguna volta, Glòria Martínez, amigo el 2008, que ella se va donar compte que algú li va dir que si veies els dits del secretari, en l'ordre en el que es manejava, podies adivinar si era el teu telèfon o no. Cosa que dona un poquet igual, perquè si te dones compte, allí no res, te va quedar a ta casa. Què vas a saber si crec que era l'últim que estava mirant. Si fora 3 dies abans, no, doncs mires a veure si... Però si és uns segons, no? Exactament, ella es va fixar i va dir, jo crec que m'està quedant a mi. I, per exemple, Immaculada Escudero va ser molt bo, va ser brutal. Aquell moment de s'han comprat un telèfon nou en casa, no l'entenen molt bé, no sé què passa ahí, quidren i també o no l'agarren o bota el contestador. La que sí que l'agarrava va ser Alicia Moreno. A la segon. Bueno, que no està gens mal, no? Se va repetir l'anècdota perquè li criden i de repente ix el contestador. I imagina't quina crisi, perquè ahí sí que pot ser un poquet de confusió, no? Perquè si tu veus que estan quidrant, bueno, bé, ix el contestador, però en ta casa no està sonant res, i tu dius, vale, pues no sóc jo, què està passant, no? Tornaren a cridar i ja efectivament el va agarrar Alicia. En el cas d'Immaculada, la segona volta l'agarra son pare. Clar, ixa veu masculina, la Fallera Major Infantil,
Sí, ahora se pone. Y ya finalmente se va a ficar en Mita, que además tenía en aquel momento una veueta súper chiconina. Pero José María va a ser el que agarra el teléfono la primera vegada, porque al final quedaran al teléfono móvil. Però bé, s'acaben fent en elles, no sé per què, però això que, ai, no te localitzava, no podia parlar en tu, no, elles estan esperant. Jo me'n recordo que jo pensava que era un periodista, encara que havia vist el meu nom, jo deia, és que no pot ser possible, no s'han equivocat. Estaves per televisió simultàniament, no? Al mateix temps que... Sí, a més diuen el teu nom i al segon són al telèfon. Bueno, i d'ahir també estaves present veient tot i prenent detall de totes les coses, Anna Muñoz, tot el que passa, referits a esta setmana. Exactament, a la crida sobretot, que a mi me pareix un acte molt, és molt bonic, és molt emotiu, encara que no siga un acte apoteòsic, en realitat això és un acte que podria ser perfectament privat, és una crida de telèfon que es fa a casa d'una xiqueta o d'una senyoreta, però clar, una crida en no sé quantes de persones davant de tu, en els mitjans de comunicació, en una casa més cablejada. En la repercussió social i festiva que té el triar Falleres Majors Valencià, jo us puc dir que estos días he estat varios días per Alacant, no? Després de la crida de l'alcalde Ribó a les Falleres Majors i no es parla d'altra cosa. No es parla d'altra cosa. La llamada. Vaig estar en Alacant, vull dir que entendria que fora en València, en la ciutat, no? Que és realment a qui va representar, però té una repercussió social molt important aquesta crida. Per tant, el que siga una crida privada, sí, o mandar un missatge, no? Un WhatsApp. Un WhatsApp. Igual també li podia enviar, imagina't, hola, a mi m'agrada molt el hola, saps qui soc? Soc l'alcalde de València, me va encantar aquest moment i igual imagina que li envia, soc Joan Ribó, carita sonriente, ha sigut elegida, no sé, princesa de València. I de dito arriba. I de dito arriba, top. I eres, te imaginas, habrá sigut bonico, Ariadna, top, princesa, carita sonriente, Joan Ribó. I ara hem de donar l'enhorabona tant a les dues Falleres Majors perquè són les afortunades per a viure més de 1.000 actes en uns mesos, no? Uns 1.800 enguany. Tu te'n recordes quan ne vas fer? No, perquè sempre... Perquè eres el compte. Sí, jo soc de lletres. Quan arribares a 1.000 digueres, massa ja, prou. Però la meva mare sí que s'apuntava a tots els actes a l'agenda i està plena. Com reaccionaren els pares? Els pares? Quan te van cridar, perquè una cosa és ja la xiqueta senyoreta, però i la família i els amics? Qui estaven a casa? Pitjor que jo. Jo encara estava plorant d'emoció i la meva mare deia, no, això no pot ser veritat. La meva mare deia, agafa-lo, que ets tu. I jo deia que no. I el meu pare plorant, claro, perquè... Pobret, Alberto. Hi ha un vídeo molt bonico de la Fallera Major Infantil, es pot veure a les redes socials, està gravat el moment en el que quidren. En el moment en el que quidren, algú s'encarga de gravar-ho dins de casa, és un vídeo absolutament casero, no? I està la xiqueta i plora i se veu com s'acosta a son pare i ella mira el telèfon i son pare li diu habla, i tranquil·la, però ella s'abraça a son pare, té el telèfon en la mà, que són aquests instants al principi quan vegeu que està l'alcalde cridant i se sent com ell li diu, hola, estàs ahí, però ningú contesta, no contesta perquè no podia, estava plorant i està gravat, és un moment molt bonic. M'agradaria que algú poguera fusionar els dos vídeos, la crida des de l'Ajuntament i això, i veure com passar, veure la reacció de la xiqueta en el telèfon. Seria muntar una unitat mòbil en casa de cadascuna de les 13, no? No, està el vídeo d'este casero, molt bonico. Clar, que en casa que algú agarre la camareta i que després que ens ho passi, no? Diuen com anaré a Arnau, que ella té molta gràcia per aquestes coses i m'ho farà molt bonico. A veure si algun dia m'ho puc veure. Quines particularitats ha tingut la crida d'enguany sobre les altres anys, a banda, a ment que, òbviament, ha cridat l'alcalde Ribó i abans cridava Rita Barberà? Ha sigut íntegrament en valencià i parla en valencià des del segon zero. Entra molt natural vestit. Anava vestit d'una forma arreglat, però sense massa protocol. No duia corbata, tampoc el consejal de festes, Pere Fuset, anava en traje, no en corbata. Sí, en canvi, el secretari de Junta Central Fallera, Pepe, sí que duia traje en corbata. Però bé, ha vestit d'una forma bé, formal, correcte. Va cridar i va ser una crida molt cordial. Jo el vaig veure un poquet nerviós, normal, estan retransmitint en directe per la televisió, és la primera volta que fa l'acte, però a la vegada, sincerament, no me l'imaginava que anava emocionant-se tant. El vaig veure estar emocionat, molt content, molt contagiat de sentir a la xiqueta plorar i de sentir
després a Alicia el vaig veure molt involucrat en la crida i me va sorprendre molt i sobretot una frase que em digui, escolta, com quan tu quidres, no? Que jo quidre a ma mare i dic, mare, escolta, doncs ell va quidrar en una naturalitat i algo que va trencar el protocol dels últims anys, que no ho han tingut les anteriors, no? Les antecessores, és que l'alcalde en persona anava a sa casa, anava a casa de les dos falleres majors a felicitar-les. Me pareix un acte molt bonico, molt proper i digui, no, és que l'Ajuntament me pareix xelat, vingut a conèixer-les en persona. Diu, escolta, Que vaig pa callar. Esteu ahí, sí, ara anem, no? Que vaig. No avisar. No, per WhatsApp. Per WhatsApp. Igual heu avisat per WhatsApp, perquè la crida no li digui, t'espera l'Ajuntament i la xica... Careta somrient, ditet amunt i ara m'acosta. Casa gran, la casa gran que n'hi ha d'això, que és la casa d'ell, claro, la de tots els valencians, perquè capigui molt, casa gran. Tu imagina't si t'apareix l'alcaldessa en casa, com t'haveres quedat? En blanc, perquè a més jo veia l'alcaldessa com un càrrec impossible de poder tractar amb ella i després, mira, fins a la meva comunió i tot. Després t'acaba cridant pistachito. Sí. Pistachito, per el color del teu espolí. Sí. Ahí, el dia d'abans que van tindre una conversació. Tu tenies pensat el color de l'espolí per si així és? No. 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 Però el teu color preferit tal volta o te costa decidir-te? El meu color preferit va ser, era i és el rosa, però va ser el segon perquè el rosa ho veia molt bonic, però necessitava alguna cosa nova per a que m'agradara més que el típic. I vaig veure eixe i me va agradar des del primer moment, encara que jo no ho tenia pensat. Has pogut conèixer a Sofia, Ariadna? Sí, vam estar un dia amb elles, eren totes perfectes. Jo deia al jurat, dic, és que no sé com podeu triar una de les 13, no? Clar. I què penses tu que ja has passat per el càrrec, per això que dius, com pots triar una, per han triat a una, què té Sofia, què ha de tindre una fallera major infantil? Tu que ja has passat per el càrrec i saps la dificultat del càrrec, què té que tindre? Crec que té que ser... Ai, sí, ho saberem, no? Ai, sí, ho saberem. Crec que té que ser una xiqueta, ja que representa els xiquets. Té que ser propera a la gent. Ha de ser simpàtica, li té que agradar la festa, òbviament, això és una màxima. I un dia vaig comentar a Llondonís que vestir-se, li té que agradar molt vestir-se i pentinant-se. El pentinar-se. Sí, jo me'n recordo que a mi m'agradava dormir amb els monyos, era el que a mi més m'agradava. Sí, el que més, veus? A cada un, Doris, a tu també t'ha gravitat. A mi em fascina, és una de les coses que més m'agrada, fer més monyos de fallera i xitar-me de dormir. I bé, ara enguany ha canviat un poquet una cosa, no? Acaba la crida i de repent uns minuts, m'imagino, minuts xicotets de tranquil·litat i de repent la casa, la invasió de la casa. Bueno, a Alicia li varen desmuntar hasta el sofà. Ja no tenia sofà. Quan anava a l'acord d'honor no hi havia sofà ja en sa casa, ja només estaven els dos quadres, l'aire condicionat, sense sofà, sense butaca, sense taula, una casa buida. Però per què dius que ha canviat? Sempre ha sigut així, no? No, que ha canviat, claro, el moment d'obrir la porta, ve premsa, ve tal, i ve l'alcalde. O sigui, vull dir, en aquesta època, no, l'adrenalina... A mi d'Alicia tinc que dir que el que més gràcia em va fer va ser el pare per Skype. Increïble. Això vaig dir... Novetat. Recordem que son pare ha estat treballant en Colòmbia, si no recordo mal, i es va enterar per Skype o per internet, òbviament, de totes aquestes coses. La novetat és la foto de família en la que estan sa mare i la germana, ella i el portàtil. Son pare, clar, sé que digui, jo vull que mon pare isca en la foto, mon pare està per Skype, doncs està així present en companyia, no, pareix una cosa... Les coses de la tecnologia, com han canviat. Serà una curiositat per la que, també, per què no, es pot recordar esta crida, no? A banda que és la primera de Joan Ribó. La primera de Joan Ribó en contestador automàtic i en Skype. I visitar a domicili. Ja és tot una novetat i una cosa, però se va produir tot amb molta naturalitat. Sobretot destaca jo la naturalitat en general de l'acte. Me pareix un acte molt natural. Va ser molt natural. A mi m'ha agradat, sincerament m'ha agradat molt.